Una societat compromesa amb la democràcia ha de ser antifeixista. I això comporta condemnar sense embuts l'amenaça individual i col·lectiva que suposa l'auge de la ultradreta contra els valors de respecte, igualtat, solidaritat i de drets humans. Les entitats i les associacions, les institucions, la societat civil, hem de confluir en una gran mobilització antifeixista. És un deute que tenim envers dels qui van deixar la vida per conquerir els drets que avui gaudim, més o menys, i que no ens hem de deixar perdre. Entre Irídia, Ateneu Memòria Popular i Associació d'Expressos i Expresses estem col·laborant estretament amb la lluita per la recuperació de la Via Laietana com a espai de memòria, com a espai per fer-lo servir com un centre d'interpretació del que va ser la repressió del franquisme, perquè el jovent pugui conèixer el nostre passat i conèixer l'esforç, la lluita, el patiment que va significar conquistar les llibertats, encara que contínuament les hem defensat al dia a dia. Per tant, és un altre àmbit de lluita i que creiem que s'ha de transformar d'espai de memòria, centre d'interpretació del que va ser la repressió del franquisme, en un espai de denúncia de la tortura. Crec que la memòria ha de tenir una perspectiva de la lluita del present i del futur. I la millor manera de transformar el que va ser el forat negre de la repressió franquista a Catalunya tingui una vigència de lluita contra la impunitat és que transformem la Via Laietana en un centre de denúncia internacional de la tortura.